conte comença. Això eren dos amics, un pingüí i un nen, que sempre ho feien tots junts. Tocaven el trombó, jugaven a xocs de taula, fins que un dia el pingüí, este pingüí, va decidir que hi havia una cosa molt important que volia fer. Saps el que era? Volar. Al cap i a la fi tenia ales, llavors, per què no volar, efectivament. Encara que no funcionava massa bé. Però no funcionava massa bé. Tanmateix, això no va impedir que el pingüí ho intentés. Una vegada i una altra. Però res no va funcionar. El nen fins i tot li va oferir anar en el seu avió. A més, no era el mateix, el pingüí volia fer-ho tot sol. Després de documentar-se una mica, semblava que les possibilitats no li eren favorables. Aleshores, el nen i el pingüí van decidir que era el moment de demanar ajuda. I se n'anaren al zoo. Quan alguna cosa va cridar l'atenció del pingüí i es va adonar que aquella era la seva oportunitat. Què veig era? Un home bala. I què ficava allà dalt? Alguna vegada ha somiat volar? Ets baixet i gras? El gran circ busca un nou home bala.